Primera parada, Sant Pere de l'Arç. M'agradaria que m'acompanyeu a aquest petit nucli de població del municipi de Calonge de Segarra, també dit Sant Passalàs, un poble que fins fa poc no apareixia en el meu mapa mental, fins que la restauradora igualadina Sara Berzosa em va dir que els nostres besavis respectius podien haver compartit casa en aquest poble, a la masia Cal Guilella. I això em porta fins aquí, a conèixer aquest nucli, que és part de mi, i fer-ho de la mà d'un familiar meu amb qui em trobaré per primera vegada d'aquí uns moments, el Josep Maria Guilella. I també de la Patrícia, una nouvinguda al poble que ja no marxaria per res del món. Com tots els racons petits, Sant Pere de l'Arç amaga grans històries i les volem descobrir. Hola, Josep Maria. Hola, Mireia. Què tal? Som a Sant Pere de l'Arç, que també és conegut com... Sant Passalàs. Sant Passalàs, sí. Un poble que té dos noms. Vaja, un nucli de població que té dos noms. Dos noms, exacte. Sí. Que no ho sé el per què, però té dos noms. Sí. Una curiositat, no? Sí, exacte. I ens diem Guilella els dos, tu i jo. Ah, exacte. Això vol dir que som família. Penso que sí, penso que sí. Per el que he pogut anar comprovant ara sobre la marxa, som família. Pel que sembla, el meu rebesavi i el teu besavi... Eren germans. Eren germans i van viure en aquesta casa precisament d'aquí darrere. Ah, exacte. Devien néixer aquí i fins que es van casar van viure aquí. I llavors cadascú devia anar per la seva banda. Em fa molta gràcia avui conèixer un Guilella i també conèixer aquest poble. No, ho penso perquè, clar, les arrels sempre fan gràcia. Què t'agrada, però, d'aquí? Tot. Tot. Deu ser com que he nascut aquí. I, clar, allà on has nascut sempre activa sempre, eh? De petit hi vivia molta gent aquí, a totes les cases hi havia 4, 5, 6 persones. Van anar marxant, uns van morir, els altres van anar marxant, i va arribar un moment que no hi va quedar ningú al poble. Ningú. Que és quan vaig començar a fer alguna cosa per la festa major, dic almenys un cop a l'any, si farem l'herba del poble. I després van anar nouvinguts, han comprat cases, els han restaurat, han arreglat, i ara hi torna a haver gent al poble. Que bé. Quants habitants hi ha ara mateix? Més o menys. En aquest poble hi deu haver entre 25, potser. I la gent que viu aquí, però, on va comprar, on va fer vida Calaf, social, a Calaf, eh, tot? Calaf, sí, sí, tots a Calaf. Perquè aquí doncs, no hi ha res. Abans hi havia el forn, que estava aquí, ara no hi ha ni forn, hi havia col·legi, que estava allí al col·legi. També havíem sigut, vaig començar amb els 6 anys, vaig començar aquí, potser érem una trentena d'alumnes aquí, eh? Venint dels municipis del costat, érem colla. Aquest va ser el teu col·legi? Ah, exactament, sí. Vaig començar amb 6 anys, a venir al col·legi d'aquí. Hi ha el rector del poble, que es deia mossèn Nicèfaro, per cert. Quin nom! Que era molt fumador. Sí, sí, molt fumador. Érem a vora 30 alumnes, llavors, que és tot un èxit. I els diumenges es convertia en local social? Sí, tots els de les cases per aquí, tots els pagesos, venien a jugar a cartes. I el rector també jugava cartes, eh? També mirava si els podia prendre un duret, els hi prenia també. Sí, sí. I hi havia la canalla, però jugàvem per aquí al carrer, fins que es feia fosc. Tenim un altre edifici important aquí al poble, que és l'església romànica. Sí, l'església romànica. Sí. L'anem a conèixer. És petita, però és molt maca. Sí. En aquesta església t'hi han batejat, sí. I has fet la comunió, la confirmació... M'he confirmat, i he fet d'escolar 7 o 8 anys, m'he fet d'escolar. O sigui, 7 o 8 anys d'escolar. I ara en tens les claus. Exacte, sí. Sí, com Sant Pere. És ben bonica, és molt petiteta, sí. Molt acollidora. Sí, és petiteta. I està en actiu. Hi ha un mossèn que hi fa missa... Sí, hi ha un mossèn, exacte, que fa missa. No, un cop a l'any, pràcticament. No, ara... Ben poc. Es feia per la Festa Major, per Tots Sants, i para de comptar. I a part de fer-hi misses, també s'hi fan celebracions de tipus batejos... Batejos també, sí, sí. Comunions, també. Bodes, potser? Fa molts anys no s'hi ha fet cap, no. Algun funeral també, no gaire, perquè esclar, no hi cap, hi cap poca gent. Llavors, Josep Maria, quin text acompanya la benedicció? Benedicius, fill nomini patris, fill, et espíritu santo, amén.
Tu saps parlar llatí? No, només sé l'on sí prou. Llavors, clar, la feia amb llatí. I el Pare Nostre te'l saps amb llatí? Una mica sí. Que ens pots dir un trosset? Bueno, Pater Noster, que és in cielo, santificetur nomen tuum, adveni regnum tuum, fiat in voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrem quotidiane da nobis hodie, et non nos inducas in tentationem, sed libera nos de malo. Amén. Aproximadament és així. Però si te'l saps de memòria, tot! No me'n recordo massa, perquè fa molts anys, però bueno, encara... Però d'això te'n recordes des dels 9 anys? Exacte, sí. Increïble. Bueno, llavors tenia molt disquet encara bastant lliure i ens quedava gravat. És ara que no ens quedem gravant. Tornem-li a posar a lloc les coses del mossèn. Aquí el mossèn. Que no noti que ho hem tocat tot. El dia que vingui mossèn Enric ens renyarà. Això. Potser podem visitar el cementiri també. Sí, sí, sí. Que hi tens alguns avantpassats teus. Sí, jo tinc tots. Tots els meus avantpassats estan allà. Els avis, avis de les dues bandes, els pares. Que també part d'aquesta família doncs també és meva. Exacte, sí. Anem a veure'l. Anem a veure el cementiri. Josep Maria, vas néixer aquí darrere, a Cal Frare. A Cal Frare, sí. A Cal Frare aquí vaig néixer. El meu pare també hi va néixer. Llavors es naixia a casa, no es anava a l'hospital. Clar. Vaig néixer un desembre que feia molt fred. Segons em van dir que era molt petit, que semblava un conillet escorxat, que cabia amb una capseta de sabates. 7 o 8 mesent, també. Però vaig sobreviure. I fins al dia d'avui? I fins al dia d'avui, encara aguanto. I escolta, aquest cobert d'aquí el va fer el teu besavi? El meu besavi, sí. Sí, sí. El que és el que es veu al mig, que és de pedra. Tot el que s'ha fet després, però allò va fer el besavi. I tu aquí tens bastants camps d'ordi? Sí, tinc uns quants camps. I a part d'aquesta faceta d'agricultor, de pagès que tens, també t'has dedicat a l'empresa d'embotits. Embotits, sí. Això, com a pagès, és la segona opció. Soc un pagès aficionat, diguéssim. I a part també ets jutge de pau de Calonge de Segarra. De Calonge de Segarra, sí. Sí, sí, ja fa bastants anys. Deu fer entre substitut titular, ara deu fer uns 13 anys i vaig ser 8 de substitut. O sigui, soc veterano. I fins que no em despatxin, no ho sé, continuaré fent jutge de pau. És una feina vocacional, entenc? Sí, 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 perquè... El jornal que cobrem és molt poquet, per pagar la gasolina i justet encara, eh? Però bueno... Què t'agrada a tu de fer de jutge de pau? Oi, el més fàcil. Firmar certificats de naixement, de defunció, que s'han de signar també. El que menys m'agrada és les disputes que hi ha a vegades entre veïns, això, perquè em sap més greu. Perquè, esclar, els coneixes a tots i, clar, si un té raó, l'altre no el pot tindre, indudablement. I això és el que menys m'agrada. I suposo que no és fàcil fer de mediador. No massa, no massa. Que per sort no ho he hagut de fer gaires vegades. Algunes, però no gaires. I una pregunta. És veritat que tens una mina a dins de casa? Sí. Com és això? Bé, que als seus temps hi havia una mina. Aquí teníem les gallines. Molt temps enrere. I un dia la meva mare... Va dir el meu pare, diu, a baix, el femer, que hi ha les gallines, diu, s'assenallarà un gos. I el meu pare diu, què dius ara? L'has somiat? No, no. Va quedar així. L'endemà, que baix, lladra un gos. I el meu pare va baixar, van escoltant, i a darrere la paret se sentia un gos que lladrava. La paret que dona a la muntanya. El meu pare agafa el pic i li dona traient pedres i va sortir el gos darrere la paret. Què dius ara? Sí. Ja es havia perdut, potser feia 3 setmanes. Va sortir, indudablement, content estava el gosset. I, esclar, es devia ficar per alguna mina, potser se li va ensorrar per darrere i havia arribat fins aquí, i, esclar, havia sentit l'olor, les gallines, el soroll, i la pobra bèstia anava lladrant darrere la paret. I així va ser com vau descobrir que teníeu una mina? Sí. Llavors va tornar a tapar la paret. Jo no fa, potser fa 3 o 4 anys, mirar, que hi havia una mina,
va començar a treure pedres i no trobava. Torna a posar pedres, més avall treu pedres, torna a posar pedres. Podia fer 4 o 5 forats, eh? Fins que vaig treure, anar baixant avall, on hi ha terra tova, i la vaig descobrir. Clar, hi ha un forat que s'ha buidat una mica, però està ple de pedres, perquè quan el besavi de fer el cobert, moltes pedres devien anar tirant cap dins la mina. Però es veu la boca de la mina. Anem a veure-la? Anem a veure-la. Sí? Va. Què dius? Que vas excavar, tu, aquest forat? Exacte, sí. Sí. I l'he desenrunat una mica, però encara s'hauria de treure molta més pedra. Però t'hi vas passar moltes hores, no? Ui, tant, mare de Déu. Mira, quan ratos per tots, clar, has d'anar traient un cabàs, i amb paciència, i algunes pedres que pesen. O sort que ja estàs jubilat. I sort n'hi ha, oi? Bueno, tot és això. I la boca, la mina, està treballada, està... En darrere està enrunat, però aquí a davant es veu que està bé. I... Els temps s'hi havien de passar hores picant. Ja ho crec. I ara ja ho deixes així? Ja no has de seguir... No, bueno, potser pot treure més, no ho sé. Aquí baixes, aquí baixes, algun dia o què? Algun dia, que no sé què fer. Sí, em vaig treure 3 o 4 cabassos més i ja està. Sí, a veure... Aquest és un dels teus camps. Sí, exacte, sí. Està ben verd, eh? Sí, de moment. De moment està verd. A veure què passarà amb la sequera. A veure, si d'aquí una temporada està ros, ja. Però bueno. Una cosa, per molt que sigui molt petit, Sant Pere de l'Arç, ha tingut des de fa molts anys festa major i gràcies a tu. Sí, perquè, clar, no hi havia gent, llavors, quan la vaig començar, vam començar a fer el vermutet sortint de missa 2 anys. El 92 i el 93. Llavors vaig parlar amb l'Ajuntament, van dir que si feia ball em donarien una ajuda. Llavors, ja el tercer any... Vas muntar el ball. Vam fer ball, llavors, pa amb tomaca i botifarra. Llavors, clar, el primer any ho vam fer aquí, que no, no existia la plaça aquella. I a partir de llavors, cada any s'ha anat fent ball, i pa amb tomaca i botifarra, això no falten mai. Llavors, a botifarra no em donaven enlloc. Però llavors, sí, sí. I... Home, un mestre dels embotits com tu... Ah, exacte, perquè... Aquest... Havia de proporcionar la botifarra. Ah, exactament, sí, sí, sí. I fins ara, ja he passat el relleu perquè ja em sembla que em tocava, oi? És a dir, ara no organitzes la festa major, però sí que encara en formes part. La gaudeixes? Sí, exacte. Com a vilatà? Sí, sí. L'any passat encara hi vaig ser perquè... per ensenyar-los com anava, com funcionava tot. Clar. I els vaig dir, aquest any que ve, dic, no, jo no vull saber res, eh? Només vindré a ballar, a menjar-me el pa amb tomàquet i el vermut després de missa. Ah, i prou. I prou, eh? Sí. I a veure, què faran? Doncs ara anem a conèixer la Patrícia, que ens expliqui com ha agafat aquest relleu. Moltes gràcies, Josep Maria, per passar aquesta estona amb nosaltres. Bueno, ho sabeu, a disposar per qualsevol cosa. Patrícia. Hola. Com la portava la festa major? El Josep Maria. Estupenda. Sí? Sí. Ara que no hi és? Bueno, de fet, he pogut viure-la aquest any, just. O sigui, és el primer any que l'has viscut. És el primer any que l'he viscut, exacte. Llavors, com hem fet el traspàs, pues, ara tornem a enganxar a nosaltres el que és la festa major. La mantindreu tal i com ell la tenia? Sí, el que és la, bueno, la festa de nit, diguéssim, i la botifarrà, tot això es manté. I els jocs infantils de la tarda, els populars, els continuem fent, però hem afegit un espectacle de tarda infantil, així hem triat un mag aquest any, que és el que hem afegit, i botifarrada infantil també, després hi haurà el ball per la gent més gran i botifarrada més tard pels grans. Hem fet així, aquesta variació. El Josep Maria estarà content i a part heu afegit activitats per exacte, pels més petits. Sí. Clar que sí. Sí, perquè vam provar aquest any i va anar força bé. Van venir bastants nens i hem dit, doncs mira, farem una mica d'espectacle també per ells. Tu ets igualadina. Jo sóc igualadina. Vas decidir venir a viure a Sant Pere de l'Arç. Exacte. Abans vivia a Rubió, vaig estar uns 8 anys a Rubió primer,
I després, bueno, com sempre m'ha agradat el món rural i el bosc i això, la natura, pues, buscàvem també alguna cosa de viure així. I vam marxar de Rubió aquí, que vam trobar aquesta caseta i aquí ens hem instal·lat. Què t'agrada de la vida aquí? M'encanta. Bueno, la tranquil·litat, tenir el bosc al costat, és mitja vida per mi. Aquesta tranquil·litat és el que... la natura, bàsicament. I pràctic, un poblet, petitonet, amb gent que, no, que t'entens i que tothom, pues, anem fent i cadascú el seu, i quan ens necessitem estem, i això és molt maco, la veritat. I teniu a Calaf a 5 minuts, on exacte, trobeu de tot? Això mateix, sí, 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 Calaf ho tenim aquí mateix, vull dir que estàs una mica apartat, però de seguida agafes el cotxe i ets en 5 minuts. No tornaries, a una gran ciutat? No, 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 no. Un cop es prova la vida rural? Sí, exacte, sí, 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 és una cosa, a més sempre he volgut marxar de, no, d'Igualada i buscar aquesta tranquil·litat. Sí, sí. Tu treballes de mestra. Sí, soc educadora ambiental a l'Escola del Bosc de Rubió, que és allà on vivia i estic treballant allà. I ara, pues, mira, m'he vingut cap aquí. Què en destaques més d'aquest poble? Pues la tranquil·litat que hi ha, és que la practicitat també, eh? M'agrada molt perquè jo a Rubió és preciós, m'encanta Rubió, és genial, però aquí és com tot molt més planer, no? Allà érem més muntanyós, havies de, no, baixar, pujar, també la casa on estàvem, no? També vam canviar per això, no? Per la casa eren d'aquelles antigues, molts pisos, no? I ara vam trobar això com tota primera planta, tot planer, l'era, ens va agradar molt, i el bosquet aquí al costat. Pues aquesta senzillesa de poblet petit ens va agradar moltíssim, perquè són quatre casetes, però no sé, molt, molt ben posadetes. Heu guanyat qualitat de vida. Sí, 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 tant que sí. Sí, i ser pocs habitants, per res del món és sinònim de soledat. No, perquè de fet, vull dir, clar, si tu no et mous de casa, no, i no fas res, pues evidentment que sí, no, que potser et trobes sol o no, o hi ha gent que mira que li agrada estar únicament sol, no? Però com és el que et dic, com treballem a Rubió, tens Calaf al costat, aquí hem fet una colla també que hi ha els veïns que tenen dos nens, també amb els meus dos nens, a l'escola et relaciones, els teus amics, fem calçotades, barbacoes, vull dir, cases rurals, vull dir que tot això hi és igualment, no? Passa que arribes a casa teva i, ai, estic aquí... Campament base, sí, a Sant Pere de l'Arç i d'aquí connexió al món. Ah, exacte. Sí, sí, i es pot fer de tot. I tant. Amb cotxe pots fer-ho tot. Has de tenir cotxe, això sí. Que bé que hi ha aquesta tendència de que cada cop estan venint més habitants, nouvinguts, aquí, exacte, en aquest petit, sí, poble. Sí, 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 la veritat és que molt contents, perquè quan vam aterrissar just arribava la Laura amb els nens i ens vam ficar molt contents perquè, clar, no hi havia cap nen al poble. I la veritat és que molt bé, ja juguen per aquí, i és aquesta tranquil·litat de vaig a veure l'Àlex, no? Va, anem a fer una volta amb la bici. Això és fantàstic. I per les festes majors sí que ve gent d'altres pobles i d'altres municipis, oi? Sí, això és el que vam poder veure l'any passat, que jo ja et dic, va ser el primer any, i déu-n'hi-do la gent que ve, sí, sí, déu-n'hi-do. Bastant gent d'altres pobles d'Igualada, va venir bastanta força, no sé, va estar molt xulo, la veritat. El Josep Maria ens deia que té aquesta altra vessant de pagès, no sé si vosaltres també, a part, teniu algun camp o hort, no, a fer no, pagesia? No, mira, just ara, com tenim aquest jardí, estem ara arreglant el jardí, que o sigui que m'hem acabat d'aterrissar i la idea sí, és fer una mica d'hortet per nosaltres, per la família, però poc més. Vull dir, viure familiarment i ja està, no tenim camps tampoc, no. Patrícia, casa teva es diu Cales per Bé. Quin nom més bonic? L'heu escollit vosaltres? Doncs pues bé, relació del meu fill. El meu fill es diu Jet Les per Bé i vam posar Cales per Bé pel meu fill. És, bueno, és d'una trilogia d'uns llibres i vam triar aquest nom i és Jet Les per Bé, doncs pues hem posat Les per Bé. I abans com es deia? Es deia abans Cal Morrets. Clara, que em parlaves del teu fill? Que en teniu un? Dos, la Dàlia i el Jet, sí. No sé si també us faria il·lusió que els fills apreciessin aquesta vida rural i decidissin també quedar-se, quan siguin més grans, quedar-se al poble. Exacte, home, això seria fabulós i més que res també no perdre, no, aquest estil de vida rural, aquests poblets que no es vagin, no, perdent, perquè moltes vegades, no, vas a poblets que no viu ningú i les cases es van deteriorant i no es lloguen, no hi ha vida, no? I acaba perdent-se aquest estil de vida i els pobles, no? Que tenen, bueno, tenen molta història, molts poblets aquests. I la veritat és que
Això seria fantàstic que el meu fill em digués, pues jo, mama, a Sant Pere de l'Arç. A Sant Passalàs, pues perfecte. Ens explicava el Josep Maria que durant una època aquí no, es va quedar sense habitants al poble mm-hmm. i després, mica en mica, es va tornar a recuperar. Sembla que encara queda esperança pues vinga, per aquests va, ara pobles. Ara omplirem nosaltres, va. Ara omplirem. Sí. I també suposo que si vius des de petit pots apreciar també millor aquesta uh-huh. vida i potser de gran decidir pues estaria molt bé, no? La veritat que sí. A veure seria què diuen perfecte. Els... Com es diuen els teus fills? El Jet i la Dàlia. Posem aquesta esperança, aquesta responsabilitat. A veure, a veure. Moltes gràcies, Patrícia. A vosaltres, moltes gràcies.